La cuina berguedana del restaurant Sala té un lloc a les trobades gastroenològiques del Castell de Peralada. El dia 5 d'octubre, Miquel Márquez oferirà diversos plats de la seva cuina basada en els productes de temporada i especialment en els bolets. Els membres de la colla de la falla del concurs de boletaires ja tenen instal·lada pràcticament la falla d'enguany, que fa referència a un rovelló, bolet que també és el protagonista del cap de setmana. Als voltants del rovelló gegant hi trobem diferents estris de treball en homenatge a dos antics membres de la colla de la falla que van morir fa uns mesos. El passat cap de setmana, la Pobla de Lillet va repartir 110 quilos de bolets a la tradicional Festa del Bolet, que enguany comptabilitzava la 21a edició. Tot i que els bolets no eren del Berguedà, es van repartir 400 racions i la Societat Micològica Berguedana va presentar 150 espècies diferents. Aquest cap de setmana, la Pobla està de festa major. Merceria Salvans de Berga ha proposat aquests dies la seva exposició anual de treballs realitzats en Patchwork, una aplicació que cada vegada és més utilitzada a Catalunya. Els treballs es poden veure fins diumenge. Les trobades gastroetnològiques del Castell de Peralada, que es fan cada any, convida en aquesta edició a conèixer la cuina dels bolets del restaurant Sala de Berga a través dels germans Ramon i Montserrat Sala i el xef Miquel Márquez. El restaurant oferirà el dia 5 d'octubre l'autèntica cuina del Berguedà basada en els productes autòctons de temporada. Tot i la manca de bolets, el menú inclou el tast de diferents espècies, amb entrants tan suggerents com el carpaccio de ceps amb ous de salmó salvatge, el llumillet amb patata emmascarada i moixernons tardans o la sorprenent mousse de mandarina amb trompetes de la mort. Per poder assistir a les trobades gastroetnològiques del Castell de Peralada, on també s'oferiran bons vins, cal fer la reserva prèviament. Avui s'ha instal·lat a la plaça de la Creu la falla del concurs de boletaires que té lloc el cap de setmana a la ciutat de Berga. La falla, que és l'últim acte preparat, es dedica sempre a motius que criden l'atenció als membres de la penya boletaire. En aquesta edició, els de la colla de la falla han pensat que es podria dedicar a dues persones, Ramon Corrubí i Gregori Ruiz, que amb el seu treball i dedicació van deixar molts amics a l'entitat i a la ciutat. La base de la falla és un pastís amb un rovelló gegant plantat a sobre. També veiem els diferents escuts de les entitats que col·laboren amb la falla. Fruites, un corró, una pinta i tisores són altres eines representades a la falla i utilitzades per les dues persones homenatjades. Per fer possible la falla, un equip de persones han treballat durant uns dos mesos. Diumenge les flames la cremaran i ja quedarà en el record, com queda en el record la tasca portada a terme pels dos homenatjats. Uns 110 quilos de bolets van cuinar-se diumenge passat a la tradicional Festa dels Bolets de la Pobla de Lillet. L'Ajuntament va haver de comprar els bolets a Mercabarna, l'únic lloc del país on es poden trobar, ja que les altes temperatures del mes de setembre fan que els bolets no vulguin treure el cap. Els 110 quilos de bolets van alimentar a 400 persones que estaven esperant el moment d'assaborir-los. Fins i tot el conseller d'Interior, Felip Puig, va fer una escapada a la Pobla per compartir una estona amb l'alcalde, Vicenç Linares, que va explicar-li algunes de les qüestions que envolten la Festa dels Bolets. Tot i la difícil situació econòmica que patim tots plegats, doncs la gent té ganes de sortir al carrer, té ganes de compartir, té ganes d'implicar-se amb la gent del poble i de conèixer la gent de fora. He saludat a molta gent que no és de la Pobla, que passegen avui per aquí i que venen doncs, a gaudir primer d'aquesta geografia i d'aquest entorn tan excepcional.
però després també d'aquesta llarga tradició nostra, no? Que és la dels bolets a la cuina, però també fins i tot des d'un punt de vista més esportiu, des d'un punt de vista més lúdic, perquè anar a caçar bolets o plegar bolets o buscar bolets doncs configura una part també de les nostres tradicions, no? La presentadora Mari Pau Huguet i el cuiner berguedà Miquel Márquez van ser dos dels convidats al concurs de cuina que es va fer dissabte i que va repartir premis pels millors cuiners afeccionats. El cap de setmana la Pobla de Lillet celebra la seva festa major amb actes com la festa jove d'avui divendres, concurs de botifarra, tenis taula i balls de dissabte i l'escalada ciclista, sardanes, l'Areu i la Pubilla i també els balls de diumenge. La festa major acabarà dilluns amb sardanes, festa infantil i el sopar de tornaboda. L'Ajuntament convida a tots els berguedans a gaudir de les propostes de la seva festa major, que també serà seguida per un equip de la televisió local. El patchwork és una tècnica cada vegada més utilitzada a Catalunya. Fa molts anys que el sistema s'ensenya, ja bé sigui amb classes particulars o al casal de gent gran de Berga, on professores de Marceria Salvans, de Berga, fan classes per ensenyar la tècnica a qui tingui ganes d'aprendre-la. Després de les classes es fa una exposició de treballs, que és la que ara mateix podem mostrar. Els treballs es podran veure al casal de gent gran fins al diumenge i són una bona mostra del que es pot arribar a fer amb dues mans i una mica de paciència. 4,